Hola, em dic Maribel Zequier i llegiré el Salm 53. Per al director, a la tonada de Mahalat, mesquil de David. Diu el neci dins del seu cor, no hi ha Déu. S'han corromput i han comès una injustícia abominable. No hi ha ningú que faci el bé. Déu mira des dels cels sobre els fills d'Adam per veure si n'hi ha cap d'assenyat que cerqui Déu. Cadascun d'ells s'ha girat enrere. S'han pervertit tots alhora. No hi ha qui faci el bé. No n'hi ha ni un de sol. No tenen enteniment els qui practiquen la iniquitat. Devoren el meu poble com si mengessin pa. No invoquen Déu. Allà s'aterriran de terror, encara que no hi havia cap terror, perquè Déu ha escampat els ossos del qui acampava contra tu. Els has avergonyit, perquè Déu els ha rebutjat. Qui donarà des de Sió la salvació a Israel? Quan Déu farà retornar la captivitat del seu poble, Jacob exultarà de goig. Israel s'alegrarà